Punt tàctil. Banc de fuster. Banc de treball de fuster de 2,17 metres de llarg. La fusta del tauló superior està molt desgastada, plena d'estries que parlen de l'ús que va fer-se de la peça. A un costat s'hi troba un escaire de fusta de 90 graus i una garlopa, un tipus de ribot utilitzat per rebaixar la fusta. Amb un puny s'agafava l'eina i es feia lliscar al damunt de la peça a polir. Al mateix costat, enganxat a una de les 4 potes, hi ha un cargol de banc per subjectar les peces durant les estones de treball. El cargol sobresurt lleugerament del banc i destaca per una maneta i un eix de ferro. A l'extrem oposat, a la part central, hi ha un calaix per emmagatzemar les eines. El banc també té un tauló a la part inferior, per l'apilament de les peces de fusta que s'estaven treballant.